L'artèria principal de la Ribera d'Ebre és, sens dubte, el riu que creua la comarca. Navegar-hi n'és tota una experiència, però resseguir-lo a peu per la seva ruta més famosa permet descobrir autèntiques joies paisatgístiques. Parlem del Camí de Sirga, la via dels Sirgadors quan estiraven els llaguts riu amunt, un pas que s'emmarca dins del GR 99 i que ha rebut finançament dels fons FEDER, les ajudes europees de desenvolupament regional. Es tracta d'una de les actuacions que s'emmarquen dins del projecte Ribera d'Ebre, Camí de Sirga, Camí de Riu, i que compta amb uns ajuts d'uns 205.000 euros. Des de l'Ajuntament d'Ascó s'ha avançat part del finançament per fer-ho realitat. Bé, de fet, l'Ajuntament ha fet un conveni amb el Consell Comarcal, s'ha finançat gran part del projecte, ara estem esperant, quan se pugui justificar el FEDER, hi haurà un retorn del que és el fons FEDER, i de fet aquesta intervenció doncs, creiem que era necessària tirar-la endavant, ve de fa anys igual que ens vam trobar a la senda del castell, però sí que és veritat que hi havia trams del camí que estaven bastant malmesos, que eren difícils de practicar per al senderisme, i s'ha restaurat. Divendres al matí, la consellera de Vicepresidència, Laura Vilagran, inaugurava el camí arranjat en una visita sobre el territori, on va defensar l'aposta per projectes que permeten diversificar l'economia a través d'ofertes de natura i turisme. Ha sigut una aposta important de la comarca, diversificar l'economia a través d'uns projectes de turisme sostenible, d'uns projectes molt curosos amb l'entorn, com és la inauguració d'avui del Camí de Sirga, però després també vinculats amb l'economia local, amb els productes quilòmetre zero, per tant, un projecte molt ben travat, un projecte important per a la comarca i estem evidentment molt satisfets i satisfetes des del Govern de la Generalitat d'haver pogut col·laborar doncs, amb aquest finançament del FEDER d'1,5 milions d'euros. El projecte Ribera d'Ebre Camí de Sirga a Camí de Riu ha contemplat actuacions que van des de restauracions paisatgístiques fins a millores en la façana fluvial o la construcció de passeres per a vianants, unes inversions que s'han fet directament des de 7 municipis. Per la part de senderisme i natura, que potser és la que ens ocupa avui, ja tenim un catàleg de sendes molt recuperades a Ascó i que estan senyalitzades i que estan en molt bon estat perquè tothom les pugui anar fent. Però sí que en el marc del projecte Ribera d'Ebre Viva han participat en el que és una estructuració de senderisme a nivell comarcal, senderisme i cicloturisme, que esperem que aviat vegi la llum. No obstant, nosaltres igualment a nivell municipal anem apostant per les senderes que ja tenim, continuem fent difusió del Camí de Sirga i tot això vinculat al patrimoni, com hem anat fent a l'estiu, a sortides en família. Amb la inauguració de la millora del Camí de Sirga, els agents implicats van voler mostrar l'aposta de posicionar la comarca en l'àmbit del senderisme i el cicloturisme, amb l'objectiu de ser un referent en turisme actiu i sostenible.